xafarders i xafarderes, avui som a Cameva, a Montcó de la Vall, perquè se celebra una de les fires més esperades de tardor, la Fira de l'Esclar de Sang i de la Muntanya. Així que ja ho vegem per amunt i per avall aquesta lora d'Esclar de Sang que només fa aquest cap de setmana. Aprofiteu per comprar els esclats de Sants. Claro, cada any els tornem aquí mateix. Molt bé, molt bé. Ara per sopar tornem esclat de Sants. Així que si vosaltres també voleu descobrir la fira, quedeu amb nosaltres. Fa molt d'any que venen a aquesta fira. Deu fer 3 o 4 anys que venc amb la família a passar el dia per aquí. La tercera vegada que venim aquí. És una fira que m'agrada molt perquè és una fira de muntanya, que aquí a Mallorca no n'hi ha gaire. M'agrada l'Esclat de Sants, aquí així tot, que n'hi ha molt poques enguany, però val la pena venir. Sí, fa d'haver 10 anys. I això, com ho feu? Ho feu d'artesanal? Com és el procés? Tot és feina artesanal. Feim des de l'estructura, també la feim altres, i després ens posem les cordes, depèn del dibuix que voldríem fer, doncs posem certes cordes i després fem la mateixa corda, fem el dibuix. I què significa per tu venir a la fira? Bé, és una retrobert entre els firaires, els veïnats, nosaltres tenim veïns aquí a Montcà, hi ha molta gent que mos coneix i venim a oferir per els nostres productes. Aquestes olives són fetes vostres? Sí, les hem fet nosaltres fa un meset. I com les feis? Pues nosaltres les anem a agafar en la teleca, bueno, que en tenim una aquí, les agafam nosaltres a mà, les esclafam i després les feim amb fonoll i prebescovents. I perquè siguin bones, més o menys quant de temps falta per poder-se menjar? Mira, hi ha dues persones molt diferents. N'hi ha que tot d'una fetes, una setmana fetes ja els agrada. Aquestes olivetes són de fa un mes. Anem a provar i diu que són molt fortes, ara ho veurem. Amb un pa amb oli la millor, sí. Entren millor, perquè són fortes. I tot el producte que tens aquí és artesanal fet teu? No és que sigui fet meu, és a dir, jo no faig les gorres, però sí que faig els dissenys. Jo soc fotògrafa i tots són fotos meves i a partir de les fotos componc tots els dissenys que veus, tant de gorres, carteres, tasses, davantals, sudaderes, calcetins. I com elegeixes els diferents estampats que vas posant? Ui, això sí que me ve... És inspiració? Sí, és inspiració. Identitat mallorquina. Exacte. I què és per tu la Fira de Montcó? Jo és que fa molt d'anys que la visito des de petita i cada any pues, és un recorregut curt però que està ple de records i de moments únics. Què és per tu la Fira de Montcó? Bueno, la Fira del meu poble, pues, jo la sento amb emoció perquè ja fa un grapat d'anys que la feim i és un dia per anar a veure, per exemple, gegants, ahir van fer correfocs de dimonis, pues jo l'he vist amb molta il·lusió sempre. I tenc qualque tradició que passeu sempre el dia de la fira? Bueno, res, fes la volta, solen comprar qualque cosa de sang i llavors per fer un fritet o una cosa d'aquestes. Aprofiteu per dinar, per la fira, provar l'Esclat de Sants... Sempre solem anar als bars de Montcó a provar les diferents plats que mos fan, sempre amb bolets. Què sents tu a poder dur aquests gegants a les diferents fires? Ja això és una passada, fer poble, fer cultura i això és lo divertit i com pot veure, pots estar remenant tot el dia. Un any més, Montcó torna a demostrar que és un poble ben petit però un Montcó ben gros.